El Galp, la Mar de l'Ebre, finançarà el doble de projectes aquest 2021, 34, que l'any 2020, que en van ser 18. L'entitat ha valorat molt positivament que, malgrat la situació de crisi socioeconòmica global, les empreses i particulars continuïn impulsant projectes relacionats en fer gran el sector pesquer i acuícola. El balanç és molt positiu perquè ha posat de manifest, en primer lloc, que el sector pesquer i acuícola de les nostres terres està viu, està fort, malgrat els reptes als quals s'afronta, de relleu generacional, de problemàtiques i de mesures restrictives que els condiciona molt, però que de forma, diguem-ne, paral·lela, hi ha un seguit de projectes impulsats per promotors, per empreses, per persones a títol individual, que malgrat les dificultats, malgrat la Covid, malgrat les incerteses, pues, impulsen projectes. La capacitat d'incidir sobre el teixit productiu del territori s'està demostrant any rere any que és excel·lent en uns nivells d'execució del pressupost pràcticament del 100%, que és el repte més important que hi teníem com a grup d'acció local per a que no es perguessin recursos al territori. No només no se'n perden, sinó que este alt nivell d'execució fa que poguéssim executar encara més recursos dels que inicialment estaven previstos. Per tant, és una iniciativa no només a tindre en compte, sinó a potenciar. En assemblea ordinària, on s'ha presentat la memòria semestral d'activitats i el resultat de la convocatòria d'ajuts del 2021, també s'ha fet balanç de la tasca del GALP des de l'any 2017, en el que és la recta final del programa operatiu del Fons Europeu Marítim i de Pesca, que acaba l'any 2023. Jo, com a president i com a gerent, com tota la Junta, que estem avui aquí, l'impuls nostre i la lucha nostra és que el GALP cada dia funcioni millor i que cada dia poguéssim donar més projectes, que per això hem luchat i que ens diríem molt contents de que arribessin a aquesta nova convocatòria més diners per poder repartir-los més en tota la gent. Els objectius que es planteja l'entitat de cara al futur són els d'establir nous mecanismes per garantir el relleu generacional, la supervivència del sector i la igualtat de gènere.